Benvinguts a aquesta sessió d'Esport i Convivència. Soc Eulàlia Parareda, d'Esports de la Diputació. La sessió la conduirà la Sònia Rallo, que és llicenciada en INEF per Barcelona i secretària tècnica del Consell Esportiu del Vallès Occidental, Sabadell. Endavant. Gràcies, Eulàlia. No sé si està... Sí? Benvinguts. Els ajuntaments han esdevingut els veritables impulsors de l'esport popular. Les activitats i programes esportius municipals han transcendit l'àmbit purament esportiu i han esdevingut eines d'intervenció social. És precisament aquest caràcter transversal que té l'esport el que fa que sigui una eina idònia a tenir en compte en el disseny de polítiques públiques de cohesió social. I quan aquestes són exitoses i aconseguim cohesió social, el que tenim són una convivència millor a les ciutats sense conflictes. Avui m'han encomanat que presenti aquesta sessió que gira al voltant de l'esport i la convivència, on veurem quatre experiències exitoses. Veurem com en totes elles l'esport és concebut com una eina per actuar amb la inclusió social, en la primera experiència i la tercera, una eina per empoderar el jovent en la presa de decisions i per fomentar els hàbits saludables i una eina per educar en valors, com veurem amb l'experiència que ens explicaran en el darrer lloc. Jo el que voldria fer ara és presentar-vos els ponents que ens acompanyaran en aquesta sessió i ho faré per ordre d'intervenció. El Sergi González és diplomat en Magisteri d'Educació Física, director de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona i director del Club Esportiu Vilassar. El Sergi ha estat educador de la Narcosala Baluart amb l'ONG ABD. La Míriam Rodríguez és educadora social, directora de l'àrea de comunitat educadora de la Fundació Marianao, entitat que impulsa projectes de lleure, oci i reforç educatiu amb infants. La Míriam ha treballat i ha coordinat diversos projectes d'intervenció social comunitària amb infants i joves. El Javier López és tècnic superior en activitats físiques i esportives, coordinador de l'Associació Esportiva Babar, entitat que dinamitza el programa esportiu, educatiu i socialització i socialitzador de la Fundació Pare Manel. El Javier és entrenador de futbol sala i ha participat a diversos campus als Estats Units i a Tailàndia. L'Eva Calvó és llicenciada en Educació Física per l'INEF de Madrid. Té un postgrau en Gestió Esportiva Municipal per la Universitat de Barcelona i un màster en Management Development per EADA. És la gerent del Consell Esportiu del Baix Llobregat, impulsors del Jugaver Play. El Carles González és llicenciat en Educació Física i doctor per la Universitat de Barcelona, professor del Departament d'Educació Física i coordinador del projecte de qualitat docent de l'INEF de Barcelona. També és membre del grup d'investigació social i educativa de l'activitat física i de l'esport, GISEAFE. El Carles és col·laborador del projecte Jugaver Play. I abans de donar pas a la primera intervenció, us voldria explicar breument com ens organitzarem. Cadascun dels ponents tindreu 10 minuts, en el vostre cas els compartireu, a més, 5 cadascun. Passat aquest temps, bueno, mentre ells van fent les seves intervencions, us convidem a que teniu aquí, com a la resta de sessions, un paper per apuntar les reflexions i les preguntes. Tot allò que us suggereixin les seves ponències ens ho transmeteu i a la part final les recollirem i les llegirem des de l'escenari perquè siguin respostes pels ponents. Companys, a l'avançada jo us demano disculpes perquè si ha arribat al termini del vostre temps us haig d'interrompre les vostres intervencions, m'han dit que així ho faci. Posem-nos-hi, doncs. La primera experiència és sobre esport i inclusió, ens la porta el Sergi, i és el projecte Convivim Esportivament, un exemple d'integració de persones nouvingudes a través de l'esport que té lloc a diversos barris de Barcelona. Gràcies, Sònia. Bueno, abans de res, bueno, agrair a la Diputació que hagués pensat amb la Fundació que dirigeixo ja amb el projecte Convivim, que ens convidi i bueno, que considerin que és un projecte significatiu per la convivència i la inclusió social.
Bueno, el Convivem Esportivament té com a objectiu principal fomentar la intervenció social a través de la promoció esportiva de qualitat. Per mi la paraula qualitat diu molt. I el projecte Convivem Esportivament va iniciar el seu camí el 2012 com a mesura de govern de l'Ajuntament de Barcelona i bueno, tenia la seva llavor en un projecte molt petit que vam iniciar el 2008 a la zona nord de Nou Barris per un encàrrec del districte de Nou Barris i del Departament d'Immigració que volien que iniciéssim activitat esportiva a una zona on pràcticament no hi existia. Bueno, no hi existia per motius econòmics, merament econòmics. Vam fer una intervenció important a la zona i en poc temps ens vam trobar que teníem el 2008 prop dels 600 nens i nenes fent activitat esportiva amb el model activitats extraescolars que tothom coneix. Llavors l'Ajuntament de Barcelona va decidir per què no extendre aquest projecte que havia tingut tant d'èxit a Nou Barris a tota Barcelona. I vam, bueno, una miqueta amb el creixement i amb els recursos que ens van dotar, doncs vam fer una intervenció amb dos plans. Un que era un pla molt similar a l'Esport ens fa iguals inicial, que és el pla Aprenent Esportivament, que són activitats dirigides a escoles i instituts per garantir l'accés a la pràctica esportiva de qualitat, torno a repetir, veureu el per què repeteixo tenen la paraula qualitat per dignificar la intervenció, i generadora de valors. Moltes vegades parlem de que l'esport genera valors, però jo moltes vegades que poso la televisió a vegades són valors positius i altres no ho són tants. Però donem per fet que qualsevol persona que posa a entrenar a nens transmetrà valors positius i no sempre és el cas. I el segon pla és un pla que va néixer el 2012, que és el que nosaltres anomenàvem el Pla de Joves, i des de l'Ajuntament se'ns va demanar que poséssim el nom del Pla Eines per la Convivència, que era fer un treball comunitari amb les entitats de territori i treballar amb els joves que estaven fora del circuit acadèmic i laboral, que ocupaven les places públiques, ocupaven les places poliesportives, i no per fer esport, a vegades doncs, per reunir-se i bueno, començar amb els consums, generaven conflictes, i se'ns va demanar que féssim intervenció esportiva bueno, una miqueta a petició i a demanda d'aquests propis joves. Si volíem fer críquet, buscàvem opcions per fer críquet, si volíem anar amb scooter o amb skate, a l'etern conflicte que existeix en aquests espais, els oferíem la possibilitat de fer aquest tipus d'activitats. I a més, aquest segon pla el que ens va fer és fer de cantera de monitors pel primer pla també, que per nosaltres és una part molt important del projecte. Fem una intervenció amb els propis participants de l'activitat, nens d'educació infantil, educació primària i secundària, però també fem una intervenció amb nens de més de 16 anys, més de 18 anys, que es troben en una situació de que no saben què fer amb la seva vida una miqueta, i bueno, una possibilitat és començar a formar-se com a tècnics esportius per en un futur doncs, una miqueta encaminar el seu camí laboral en aquesta via. Aquest és un mapa que utilitzem molt sovint perquè la intervenció de l'esport, perdó, del Convivim Esportivament es centra sobretot en els barris on les rendes familiars són més baixes, perquè moltes vegades la problemàtica principal per no fer activitat esportiva és no poder sufragar doncs, una miqueta els costos de les quotes dels clubs esportius, dels poliesportius per fer activitats esportives i de les pròpies activitats extraescolars que les entitats posen uns preus, però igual 20, 30, 40 euros mensuals. Amb això vull destacar que el projecte sí que té un cost. En cap cas fem una activitat gratuïta, al final tot el gratuït perd una miqueta el seu valor, i per nosaltres és clau, és un preu simbòlic, són 10 euros trimestre o 15 euros trimestre si les activitats són de 2 hores més competició setmanal, i en el cas que hi hagi situacions de risc i situacions econòmiques molt greus a les famílies, a través de les comissions socials de les escoles, a través dels serveis socials amb els que tenim un vincle pràcticament diari, doncs se'ns demana fer alguna excepció, però sí que el que fem és signar un contracte pedagògic amb la família i exigim a la família, primer, que assisteixin a l'activitat, que li donguin valor d'aquesta manera, puntualitat i, sobretot, que per nosaltres és molt important, que la família acompanyi a l'infant quan fem competició i anem de barri en barri, perquè en molts d'aquests barris on trobem aquestes rendes tan baixes trobem una miqueta la sensació de poble. En molts casos demanàvem que es moguessin d'un barri a un altre per fer una competició amb una distància de poc més d'un quilòmetre i era com sortir de la ciutat. No tenien la concepció de que estaven dins d'una ciutat molt gran i amb moltes possibilitats de transport públic. I bueno, és una miqueta l'arc de la pobresa que parlem, el croissant de Barcelona, és on fem la majoria de la intervenció. Després veureu un quesito on està el percentatge d'intervenció. Com arribem als barris? Com decidim quina intervenció fem? Qui fa la diagnosi? Doncs hi ha molts agents implicats.
Primer, el finançador del projecte, el 100% és l'Institut Barcelona Esports, Ajuntament de Barcelona, i es va formar una taula, que és la comissió de seguiment, que fem dues vegades a l'any, i a la qual la formen, bueno, entre d'altres, l'Agència de Salut Pública, responsables dels districtes, joventut, el Consorci d'Educació, Immigració, Acció Comunitària, que aporten una miqueta, doncs una miqueta la seva visió des del seu sector perquè ens arribi a nosaltres. Òbviament, districtes estan molt, molt implicats, els educadors de carrer i les entitats, perquè tota terra de baix a dalt. És un projecte que comença a les pistes, comença a les escoles i acaba, bueno, una miqueta aportant aquestes necessitats a l'IBE, que és el que aprova finalment si es pot fer la intervenció o no es pot fer. Al final, els recursos econòmics són els que manen. Un cop tenim la diagnosi ja visualitzada, treballada, el que detectem són identificar les necessitats reals. El territori de Barcelona és una ciutat, però és una ciutat poc homogènia. Hi ha necessitats, hi ha barris amb un percentatge molt alt d'ètnia gitana, altres barris amb una immigració africana molt acurada, altres tenim a la població de la zona nord, a la zona alta tenim una població dominicana apassionada pel bàsquet, per tant hem de donar resposta una miqueta en funció del que ells necessitin i ells vulguin i els hi pugui agradar identificar quines són les necessitats reals, no les que voldríem nosaltres fer. A partir d'aquí el que busquem és trobar fórmules. Hem trobat tres formes claus per una miqueta donar-li i que tingui èxit la intervenció. Per nosaltres és clau potenciar si hi ha xarxa de territori, si als barris ja existeix una xarxa d'entitats, de casals de joves, sempre ens vinculem amb ells, no fem una intervenció artificial, no arriba a la fundació i fa el que vol sense escoltar la gent que hi ha al barri, perquè al final la gent que coneix més les necessitats i què necessita cada usuari és la gent que hi conviu amb ells de forma diària. Si no existeix, la creem a través d'empoderament d'AMPAs, a través d'empoderament d'entitats o amb recursos personals o econòmics de les entitats del territori. Un cop creada, el que hem d'intentar és empoderar-les perquè en el futur l'ideal del nostre projecte és que d'aquí uns anys no sigui necessària la intervenció de la Fundació perquè el teixit associatiu, juvenil i esportiu sigui tan fort que tinguin les eines per poder demanar subvencions, per associar-se, per dinamitzar activitats i la clau de tot això és intentar que sigui un projecte transformador. Em va fer molta gràcia, no sé com vaig de temps. Fas bé. Vale, perfecte. Em va fer molta gràcia quan em van enviar una miqueta de com funcionava i com es basava les principals, una miqueta l'estructura del Congrés, perquè vam parlar de tres cercles. I bueno, aquest és un power antic, no he fet trampa, no és un power que hagi acabat de fer per també fer tres cercles, però nosaltres presentem la nostra activitat esportiva, l'enquivim dintre d'aquests tres grans agents, l'escola, la família i l'entorn, que creiem que són els que més afecten a l'educació i a la creació del nen com a persona. I nosaltres enquivim la nostra activitat esportiva, la situem sempre al mig. Per nosaltres és molt important, això és culpa de la Diputació i no de la Fundació, se m'ha liat el PowerPoint aquí. Vale? Per nosaltres és importantíssima que l'escola sàpiga què fa la Fundació dins del seu espai, que la direcció estigui assabentada, si no poden assistir a les reunions de seguiment que fem de forma trimestral, han d'haver-hi un delegat, ja sigui el cap d'estudis, el mestre d'educació física, però han d'estar presents una miqueta i han de rebre els resultats que nosaltres hem notat a través de la pràctica esportiva. És molt important que estigui implicada la família. Com? Molt senzill. Primer, anant a buscar i a recollir el nen, cosa que ens costa bastant. En moments puntuals ens diuen que és perquè és impossible, perquè la situació familiar, però nosaltres a base de treball i d'insistir en que vinguin i gaudeixin de veure el seu fill fent activitat esportiva, hem aconseguit que l'acostament familiar a l'escola augmenti progressivament i sobretot també perquè no iniciem cap competició amb els grups de treball si no hi ha acompanyament familiar. Ha d'haver-hi l'acompanyament perquè agafar el metro amb el monitor, fer-se responsable de 10 o 12 nens, és una pràctica d'alt risc. Un minut, Sergi. Sí. I l'entorn, també molt important, perquè al final el que volem nosaltres és que la xarxa esportiva dels territoris creixi amb la nostra intervenció. I per anar molt ràpid, us vull posar quatre dades importants. A l'Aprenent Esportivament i l'Eines per la Convivència, al curs 2016-2017, va tenir 2.571 participants, dels quals 70 són pares i mares dels nens, perquè per acostar-los també els hi vam generar activitats paral·leles mentre es duia a terme l'activitat esportiva. Normalment totes són de zumba o de condicionament físic per pares i mares. Sí que és veritat que el 80-90% són mares.
amb 16 entitats i 30 entitats de territori associades. Els percentatges de participants per districtes, veureu que els formatges més grans són els de Sants Montjuïc, Sant Martí, Sant Andreu, i destaca per sobre de la resta, Nou Barris. També té un sentit, no només per la necessitat que hi ha i la vulnerabilitat de les famílies que allà hi viuen, sinó també perquè Nou Barris, dins del el finançament, aporta al projecte una part important. Bueno, aquí hi ha diverses dades també del que són activitats puntuals. Fem activitats puntuals de futbol sala, de bàsquet, de críquet, en moments puntuals, una festa final, la festa Convivim, on aglutinem a la Marbella, que és la seu social, ara que està tan de moda aquesta paraula, de la Fundació i del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, i fem una trobada on venen totes les famílies i els infants a ensenyar i exhibir els seus progressos al llarg del curs a pares, nens i, bueno, i també als organitzadors i als finançadors. Acabo ja, Sònia. Els tres districtes, una miqueta on hi ha una intervenció més alta, veureu que casa perfectament amb les rendes més baixes, és a Besòs Maresme, Ciutat Meridiana i la Marina. Bueno, i la resta de barris que estan també dins. Bueno, i el que sí que volia comentar molt ràpidament, amb aquests 30 segons últims que em queden, vale? És que, bueno, el que comentàvem de la qualitat, tenim un grup de dos tècnics llicenciats en CAFE que organitzen el que nosaltres denominem el programa de qualitat. Nosaltres treballem amb joves del territori, algunes vegades formats i altres en procés formatiu, i acompanyem aquest procés formatiu nosaltres. Llavors, a part dels dos tècnics en CAFE, tenim tres observadors de qualitat, també amb titulació com a mínim de grau superior, que fan seguiment in situ a les activitats, almenys dues vegades per trimestre a cada monitor. Fan feedbacks per e-mails i és un acompanyament una miqueta. En funció de veient les necessitats de cada un dels monitors, el que fem és bueno, formacions internes individualitzades o en petits grups de planificació, programació, disseny de sessions perquè millori la seva intervenció. Més 5 CIATE, fitxes de programació, de valoració i d'assistència, observacions, feedbacks. Bueno, al final és que l'acompanyament als monitors és clau perquè l'evolució de l'èxit de la intervenció comenci amb un 5 i acabi amb un 10. Gràcies, gràcies, Sergi. I disculpeu. La segona experiència té a veure amb joves i esport. La Míriam ens acosta un projecte d'oci nocturn que neix i es desenvolupa a Sant Boi de Llobregat i que té per nom Vente Pacà. Gràcies, Sònia. Bé, gràcies a la Diputació per haver pensat en nosaltres per compartir la nostra experiència. El nostre projecte és un projecte de joves a partir de l'oci i a partir de l'esport, però abans d'entrar en el projecte volia compartir una mica l'entitat que dona paraigües a aquest projecte, entre molts altres, perquè entengueu una miqueta la nostra manera d'entendre l'acció social i sobretot l'acció amb joves, no? Nosaltres som una entitat que estem a Sant Boi de Llobregat, és una població de l'àrea metropolitana de Barcelona, aproximadament hi ha uns 80.000 habitants, i estem ubicats a un dels barris més grans, que és el barri Marianao, que dona nom a la Fundació, que té uns 30.000 habitants. Als anys 80, en el barri, com a moltes zones d'Espanya, hi havia molta problemàtica de drogues en els joves. Els joves es passaven el dia al carrer inactius i consumint drogues. En aquell moment, a l'Associació de Veïns del Barri, hi havia un grup de joves que estava molt preocupat per la situació i que estava molt preocupat pels temes, començaven a preocupar-se pels temes socials. En aquell moment es va construir aquest edifici que veieu a la imatge, que estava com una mica a les afores del barri, ara ja no, perquè ha crescut molt el barri, però abans estava apartat, i es va construir i es va quedar buit perquè hi havia problemes de permisos per vendre els pisos i tal, i es va quedar buit. Llavors, aquells joves de l'Associació de Veïns van veure que aquest edifici era una oportunitat i van fer una ocupació de l'edifici real. Van ocupar l'edifici, el van adaptar i van començar a fer activitats de lleure i d'oci per oferir una alternativa als joves. Vale? Llavors, van ocupar, van començar a fer activitats des del voluntariat, però també es van començar a preocupar als anys 80, primers anys de la democràcia, on tots els recursos socials que coneixem avui dia no existien, no? No hi havia biblioteques, no hi havia escoles, no hi havia tal. Aquests joves van començar a mobilitzar la ciutadania, a donar eines, a empoderar la ciutadania perquè la ciutadania es pogués mobilitzar i pogués demanar i pogués aconseguir els seus drets socials. Ha canviat molt, després de 30 anys continuem al barri, l'entitat ja no és una associació des del voluntariat, ara som una fundació, no només ens dediquem al lleure amb infants i joves, però sí que continuem amb aquestes dues línies essencials per la fundació. Aquest és l'edifici avui en dia
I continuem amb aquesta acció social a favor de les persones, acompanyant les persones en el seu cicle, en la vital que es trobin i en les necessitats que es trobin, però sense oblidar aquesta acció comunitària. Nosaltres ens diem o ens definim com una entitat comunitària oberta al barri, que tenim sentit perquè estem al barri on estem i perquè tenim un sentit d'empoderar la ciutadania perquè sigui la ciutadania la que prengui el rol actiu i de transformar i millorar el seu entorn i el seu barri. ¿Vale? Per què explico tot això? Perquè el Vente Paca és un clar exemple d'aquest empoderament de la ciutadania. Com neix el Vente Paca? El Vente Paca neix el 2006, portem més de 10 anys, on a la Fundació hi havia un tècnic de joventut que tenia un encàrrec professional de donar resposta a inquietuds o a necessitats socials dels joves. Però en aquell moment els joves no venien a la Fundació amb aquestes inquietuds. Llavors vam haver de repensar una mica, no? Perquè teníem el professional però els joves no hi venien, no tenia molt de sentit, i vam fer una sortida, van anar als instituts, que és el lloc habitual on estan els joves, per oferir el curs de dinamitzadors juvenils. Aquest curs ens vam inventar una fórmula, que és un curs que continuem fent cada any, de 20 hores, molt pràctic, molt amè, molt divertit, de cohesió de joves, i té la intenció d'oferir un espai als joves, a partir de 15 anys, perquè puguin dir la seva. Tinc un espai de confiança que puguin analitzar el barri i la ciutat, quines necessitats creuen que n'hi ha en el barri i en la ciutat i què poden fer ells com a joves per donar una resposta a una necessitat. El 2006, aquest curs de dinamitzadors, els joves que van participar van dir que a la ciutat no hi havia una alternativa d'oci diferent a l'oci tradicional dels bars, que això estava molt bé, però que també en alguns moments volien un altre tipus d'espai, de relació, de trobada, de fer activitats. I es van inventar el Vente Paca. Vente Paca va funcionar, van fer una prova pilot d'un cap de setmana, van fer activitats culturals i esportives a la ciutat, a la Fundació, però també a altres instal·lacions de Sant Boi, i van passar per les activitats culturals i esportives uns 300 joves. Realment es va constatar que el col·lectiu juvenil volia i necessitava un espai com aquest. No? Llavors la Fundació Marianao aposta per aquest projecte i el professionalitza fins al dia d'avui. ¿Vale? Què és? De què estic parlant? No? És un projecte nocturn, funciona divendres i dissabtes a la nit. ¿Vale? Funcionem per curs escolar, cada trimestre fem una fase d'activitats i aquesta fase d'activitats consta de 6 caps de setmana continuats, divendres i dissabte a la nit, de 10 de la nit a 3 de la matinada. És un projecte universal. L'únic requisit per participar és ser jove de 15 a 35 anys. És gratuït, per tant, tots els joves poden accedir al projecte i, per tant, també és normalitzador i preventiu. Normalitzador perquè, al final, el que sigui gratuït implica, també que estic d'acord que de vegades, no, quan tot és gratuït, bueno, no acaba de donar-se el valor i el compromís que s'ha de donar, però hi ha molts joves que no poden pagar segons quines quotes, no? I no poden accedir a segons quines activitats. Llavors nosaltres hem optat per fer-lo gratuït, però sí que ens hem de buscar la manera, no? De poder fer-lo sostenible. No? És preventiu, vale? Perquè estem actuant en l'horari nocturn de màxim risc de consum de tòxics, per exemple, i és autogestionat. S'intenta, i tenim un gran volum de joves vinculat al projecte, sí que tenim 3 persones contractades, però la resta tenim un gran volum de joves que de forma voluntària estan vinculats al projecte i que es pretén que proposin i que lideren activitats també. ¿Vale? Això és un exemple de, aquest cartel és un exemple de les activitats de divendres i dissabte d'una fase. ¿Vale? O sigui, hi ha un eix cultural que es fan tallers, ¿vale? Aquests tallers són dinamitzats per joves, també busquem que siguin joves els que dinamitzin aquestes activitats, que puguin posar en pràctica habilitats o competències que tenen, des de guitarra, cuines, vals, etc. ¿Vale? La programació és una mica de les propostes dels mateixos joves que participen. I un eix esportiu, que per això estic aquí, per explicar una miqueta el tema esportiu, que fem lligues esportives de futbol i de bàsquet continuades. Tenim una participació de 16 equips de futbol i 8 equips de bàsquet, però també realitzem un munt d'activitats bombes, que li diem nosaltres, que va més enllà del divendres o dissabte a la nit, que poden ser un diumenge al matí, que poden ser obertes a la comunitat, des de torneig de pàdel, de ping-pong, clínic de bàsquet, curses nocturnes, una mica depèn de la fase, cada fase els joves proposen i es dinamitzen diferents activitats. Què hem aquest després d'aquests 10 anys? No? Aquest projecte, els objectius específics que busca és, per una banda, promocionar hàbits saludables, ¿vale? Promocionar un oci i unes activitats d'oci saludable,
Obrim instal·lacions públiques en horari nocturn per part dels joves, per tant estem apropant els joves a la ciutat i la ciutat als joves, és a dir, que també canviem aquest rol, no? Aquestes etiquetes que moltes vegades tenen els joves de que no fan res o que fan mal ús de les instal·lacions, etc. Estem promocionant la participació i l'autogestió de l'oci per part dels propis joves, o sigui, són ells els que decideixen quines activitats volen fer en el seu temps d'oci, acompanyats sempre amb professionals, però són ells els que decideixen. I per últim estem promocionant l'esport com una eina de convivència i de cohesió social entre els joves, no? Després d'aquest més de 10 anys que portem de projecte, què hem vist? Pues, tenim una participació d'uns 1.500 joves al cap de l'any, vale? Per tant són joves que estan adquirint hàbits saludables en el seu temps d'oci. Estem generant espais de socialització i cohesió social, no? Els joves venen a la nit i s'estan relacionant i tenen un espai saludable. És un espai integrador i normalitzador perquè ens estem trobant joves de diferents situacions, diferents condicions, diferents necessitats, que es troben tots alhora en el mateix espai. Que els joves estan obrint instal·lacions públiques en horari nocturn, no? El que us ho deia abans, estem apropant els joves a la ciutat i a més estem fent un ús de les instal·lacions en altre espai del normal, per tant estem aprofitant els recursos que dona la ciutat. L'esport com a eina d'inclusió no competitiva, molts joves que venen al Vente Pacà no poden pagar una quota a un gimnàs, no poden federar-se en un esport, per tant és una manera de practicar esport d'una manera més social, no? Com si diguéssim. I estem fomentant l'activitat esportiva davant de la reducció de les conductes de risc que moltes vegades els joves protagonitzen en horari nocturn, no? També tenim reptes, no només són coses positives, sinó també tenim reptes, no? Tot i que us deia que era universal i que participen joves de diferents perfils, sí que és veritat que hem de treballar per realment fer un oci inclusiu, no? Hi ha moltes vegades que depèn quins perfils de joves, doncs, amb necessitats molt específiques de malaltia mental o tal, costa que s'apropin i costa que nosaltres, no, tinguem els recursos necessaris per poder integrar aquestes persones a l'espai. Eliminar les figures d'àrbitres en les lligues esportives. A les lligues de futbol i de bàsquet tenim una figura que arbitra. A la de bàsquet hem aconseguit eliminar aquesta figura, o sigui, són els equips de joves els que s'arbitren entre ells i funciona molt bé. A la de futbol ho hem intentat, però encara no se'n sortim. El futbol no sé què té, que de vegades surt el pitjor de tothom i ens costa molt. Estem treballant per treure aquesta figura i que siguin els joves els que s'arbitrin entre ells. De moment no ho hem aconseguit. Si a algú se li ocorre alguna idea. I tot el tema de joves en situació de risc d'exclusió social, no? Un minut, Míriam. Gràcies. Ens falta tenir aquesta eficiència o eficàcia perquè clar, els dinamitzadors estan allà i detecten, no? Joves que tenen unes necessitats específiques i que els calien algun recurs més específic, però ens costa molt arribar a detectar i a derivar i a que realment aquell jove es vinculi a un altre recurs que pugui donar resposta a la seva necessitat més específica, no? Aquest és un repte que també en tenim a l'equip i que estem treballant a dies d'ara. No em dona temps del vídeo, per tant, com us podem passar al PowerPoint, hi haurà un vídeo petit de 3 minuts perquè veieu en pràctica el projecte. Doncs vale? Pues ja està. Molt bé, gràcies. Gràcies, Miriam. A continuació, tornarem a escoltar... Sí? Tornarem a escoltar una experiència, una nova experiència d'esport inclusió, que és la que està fent l'Associació Esportiva Babar als barris de Verdum i Roquetes, fent servir el futbol sala com a eina per lluitar contra l'exclusió social. Endavant, Javier. Buenos días, bienvenidos. Agradecer a la Diputación de Barcelona y al Congrés de l'Esport Local contar con nosotros para explicar esta experiencia. Quería mostrar... un poco para situarnos en la historia, un artículo de periódico del año, deduzco, 94, porque nosotros la primera ficha se hace en el 85, entonces contamos ese año como inicio. No sé si se llega a leer, me parece que no. ¿No? Es un artículo que resume muy bien, breve, resume muy bien nuestras ideas y hay dos ideas principales en él. Lo leo y... ya que no se ve. La intención, bueno, cogen la mochila, tienda de campaña, se van de excursión, hacen unos bocatas, se van al parque de atracciones y además juegan al fútbol sala y lo hacen muy bien. La intención, una de las ideas principales, era ocupar unas ciertas horas de los chavales de Verdún. Escogieron el fútbol sala porque les gustaba. Si hubieran dicho montañismo, ahora estaríamos escalando montañas, comenta
el fundador. Babar lo tiene claro, la formación de cualquier persona está por encima de cualquier situación y esto refleja un buen juego. Seguimos con los equipos que hay y la última idea que nos gustaría destacar es que los problemas actuales del equipo radican en una parte en su aspecto económico, por la zona en que estamos. Estamos situados en el barrio de Verdún, Nou Barris, y que cualquier... Si se tienen ganas de ideas, el problema económico se llega a superar. Esto es un poco un resumen, un contexto para situarnos en el inicio, en la historia. A día de hoy seguimos intentando estar con la misma dinámica, con la misma esencia, con los mismos propósitos. Como experiencia personal, me gustaría explicar que es muy amplia por el poder disfrutar de varios puntos de vista. He sido usuario como jugador durante todas las etapas del fútbol base en este club. He sido entrenador durante 6 años en este club y ahora llevo 2 ejerciendo como coordinador. En la actualidad, logística, burocracia, me gustaría poner en entredicho algunos problemas que actualmente tenemos. Estamos igual que hace 35 años. Nos encontramos en la misma instalación. No podemos crecer porque no disponemos de más horas, no disponemos de días de entreno, no tenemos una instalación, la instalación es precaria, es una sala exterior, se pierden entrenos por días de lluvia. Es una problemática que tenemos actualmente que queremos solucionar. El ayuntamiento está mirando de hacer un proyecto de obras para hacer una marquesina y techar la pista, pero no nos solucionan los 3 grandes problemas que tenemos. Entonces, estamos este año en un proceso de lucha, de reclamación, de exposición con el ayuntamiento para ver si se puede hacer alguna cosa más. Resulta que en el estudio que hacemos alrededor de los barrios, no solo Verdún, sino Roquetas, Cañellas, Guinagüeta, Trinitat Nova, ninguno tiene una instalación deportiva municipal pública, sea un pabellón o sea otro tipo de instalación. Por lo tanto, nos vemos obligados a estar situados en 4 pistas de colegio, en un complejo deportivo exterior, en unas situaciones un tanto precarias para poder desarrollar la actividad. Problemas burocráticos tenemos hoy en día. Cada vez nos suben más los precios, cada vez nos cuesta más las inscripciones, los arbitrajes, la profesionalización un poco que nos piden desde arriba también, nos exigen tener monitoraje con titulación, todos estos temas que no nos son fáciles y que cada vez nos aprietan un poco más y nos ahogan. Antes de pasar al siguiente punto, quería poner al principio lo de integración y cohesión social, porque quería leer exactamente una chuletilla que me he traído para explicar la cantidad de papeles también que nos piden a la hora de realizar un trámite de una ficha de un chico que proviene o de fuera o que sus padres provienen de fuera, porque tenemos el ejemplo también de algún chico nacido aquí, pero por tener nacionalidad china también nos piden una cantidad de papeles. Es solo un mero ejemplo en poner una visión de todo este listado de papeles con el otro listado de papeles si provienes de aquí o no, o tus padres provienen de aquí. Nos piden certificado de partida de nacimiento, nos piden el padrón en castellano, nos piden el certificado del padrón de la madre y del padre, el contrato de trabajo de la madre y del padre, el pasaporte de la madre y del padre, el permiso de trabajo residencia de la madre y del padre, el documento del sustento económico, es una declaración de ellos exponer de dónde provienen sus ingresos, un documento de declaración de los padres, un documento de solicitud del jugador, un modelo para tramitar la ficha y un documento de declaración del club. Declaración del club conforme nosotros no hemos ido a buscar a ese chico por intereses para beneficiarnos nosotros. Aparte de todo esto, tiene que pasar una revisión médica, etcétera, y con estos 15 papeles que acabo de contar, se puede tramitar la ficha. Claro, por la diversidad cultural que tenemos en nuestra zona, que es muy amplia, tenemos gente de Sudamérica, tenemos gente del norte de África, o un poco más en medio también. Bueno, es muy amplio y el gestionar todo este tipo de papeleo cuando somos una entidad sin ánimo lucrativo, cuando en su historia la gente ha estado aquí de voluntariado,
son gente que se han dedicado a sus trabajos, tienen sus casas, tienen sus familias y aparte vienen aquí y hacen todo este tipo de trabajo. Lo que intentamos nosotros es un poco seguir la esencia, pero gracias a la profesionalización actualmente de hoy en día, nosotros estamos vinculados con una fundación para poder sobrevivir y algunas personas nos podemos dedicar a este tipo de trabajo plenamente. El otro ejemplo que quería poner era solo la documentación que nos piden cuando alguien proviene de aquí, que nos piden el DNI por las dos caras, o el libro de familia, el CAT Salud y tramitar el documento del modelo de ficha, aparte de la revisión médica correspondiente. O sea, hay una gran diferencia. A nosotros nos supone me genera un malestar el tener que ir a las familias que no hablan bien el idioma, que no entienden qué papeles les estoy pidiendo y que les tengo que pedir, por favor, tráigame el permiso de residencia, de trabajo, no sé qué documento es. Bueno, tiene que ir al ayuntamiento, si no, yo le puedo acompañar o si no, alguno de nuestros entrenadores va con vosotros. En cuanto a cómo contribuye Babar a la vida social, en el barrio, barrios de alrededores, zona de Nou Barris y Barcelona, bueno, intentamos favorecer la integración y cohesión social, como bien han explicado los compañeros. Bueno, el deporte es un medio, es un vehículo, una herramienta en el que favorece y fomenta espacios de relación entre familias, entre los jóvenes, asocian entre más jóvenes y más pequeños, y los beneficios que el propio deporte conlleva, ¿no? A nivel de salud física, a nivel de salud mental, psíquica y el punto de motivación que tienen. El punto de motivación que tiene es que estamos en una zona en que los chicos, muchas veces jóvenes, no encuentran que se les das bien en este momento, ¿no? No encuentran salida. En casa soy el mayor de cuatro hermanos o de tres o de tal. Está solo mi madre, nadie me puede acompañar, nadie puede venir. Bueno, nosotros intentamos echar un cable en ese sentido y que se sienta atendido. Pero son procesos que no son nada fáciles y que intentamos estar en ellos acompañando y atendiendo. Acompañando, como abajo he puesto una frase, no pretendemos darles indicaciones y darles consejos y darles... A veces ellos reclaman un poco que les cojas de la mano si vamos contra una pared, nos estrellemos contra una pared. ¿Vale? Ellos tienen que experimentar el error y tienes que experimentar para a veces poder llegar al cambio. Atender en el proceso de crecimiento personal y desarrollo educativo a lo largo de varias etapas. Empiezan, creo que desde los 6-7 años entran ya y hasta los 17-18 está la última categoría en que pueden asistir. La educación en valores que eso conlleva, la manera de influir de los entrenadores. Sí, se promueve el trabajo en equipo, se fomenta el respeto, la amistad, la creatividad, la diversidad cultural. Bueno, una serie de valores que el propio deporte en general, sea fútbol sala, sea cual sea, genera en esta juventud. Los hábitos que se pueden llegar a potenciar, bueno, en dos ejemplos rápidos, en la puntualidad, en hábitos de higiene, el estar pendiente, pues eso, que se traigan las cosas para ducharse cuando salgan, cuando después de un entreno se peguen una ducha, cosas muy básicas, pero que en esta zona son uno de los problemas a diario y una lucha que tenemos un poco con las familias. Un minuto, Javier. Vale. En cuanto a red social, como bien decía Sergi también, estamos en relación y en contacto, en un trabajo en red, con todas las entidades que están encima que intervienen en el desarrollo de la persona, ¿no? Seanse colegios, seanse casales, seanse centros abiertos, todos formamos parte del crecimiento y de la educación del chico y todos estamos en contacto para poder desarrollar a la persona. Como último, solo comentar las acciones que venimos haciendo y actividades. Las marcadas en negrita son las que durante toda la temporada se hacen. Fútbol sala, que es la actividad principal. Contamos con 17 equipos, de los cuales solo dos son de baloncesto. Hace 4 o 5 años atrás salió la necesidad en un colegio de atender esa demanda y, como bien dicen los compañeros y bien resumía el artículo, ellos escogen qué quieren hacer.
La ruta de montaña es una actividad, una salida que hacemos una vez finaliza la temporada. Nos vamos 4 días, 3 noches a cualquier punto de Cataluña, a un albergue, a hacer una ruta con tiendas de campaña. Intentamos salir de lo que es el espacio, el recinto físico habitual, cotidiano, de lo puramente de la competición, para vivir en otro tipo de experiencias, otro tipo de actividades y vernos y relacionarnos en otro contexto diferente. Y como último, participar en algunos torneos internacionales, como la World Futsal Cup. Viene gente, nos contacta, nos conoce, nos invita a eventos, compartimos con otra gente. Lo de Estados Unidos, tuvimos un contacto hace 4 o 5 años atrás, se interesaron por nuestra historia y lo que hacen es que en verano, en el mes de julio, solicitan un entrenador y 2 jugadores de nuestra entidad, van a familias de acogida allí y participan en un campus de fútbol sala, un deporte que allí está un poco verde, que está en fase de desarrollo. Campaña de Reyes, se hace con la Fundación una recogida conjunta de juguetes, libros, cuentos, etcétera, y llega el momento de Navidades o Reyes y se hace un poco a las familias que tenemos en una franja de edad, se hace una ayuda para que tengan en estos tiempos. Y lo último, solo decir que agradeceros a todos vuestra atención, agradecer a todas las personas que han pasado, que pasan y que pasarán en un futuro. Estamos en redes sociales, si alguno de vosotros se interesa, quiere contactar, nos quiere conocer, quiere venir, estáis invitadísimos y nada más. Muchas gracias, gracias, Javier. Gracias. La darrera de les experiències que veurem avui té a veure amb l'educació en valors. L'Eva i el Carles ens porten el Juga Verplay, una proposta que s'està aplicant al Baix Llobregat que aprofita la competició escolar per educar en valors. Molt bé. Bé, en primer lloc, bon dia a totes i tots que esteu aquí. Agrair també a la Diputació de Barcelona l'oportunitat d'explicar la nostra experiència. I més, abans d'entrar de fer-me l'explicació del projecte, una miqueta contextualitzar on estem i qui som, per entendre una miqueta tota l'experiència que hem portat a terme des del 2013. Si més no, la comarca del Baix Llobregat, hi ha aquí alguns companys d'ajuntaments, ja en sabeu que és una gran comarca, una comarca que té uns 30 municipis en total, amb una població per damunt dels 800.000 habitants i una població en edat escolar gairebé de 170.000 nens i nenes. Això ho dic ara i insistirem en aquest punt perquè és un dels punts de dificultat que tenim com per implementar el projecte, però que és el repte que ataquem rere dia. També dir, perquè ha sortit amb els companys, la importància del treball en xarxa de tots els agents que estan implicats en el projecte. Entendre també que el Consell Esportiu és una entitat privada sense afany de lucre, una entitat que està constituïda pels ajuntaments, pels centres educatius, pels entitats, pel Consell Comarcal i per les federacions. Llavors, en aquest projecte és clau el treball en xarxa de tots aquells que hi participen. Llavors, després d'aquesta foto, ja per últim, volia dir, seguint coneixent el que és l'envergadura de la feina que fem des del Consell Esportiu, el Consell Esportiu té com a finalitat primera la promoció, el foment i l'organització de l'activitat esportiva dins de la nostra comarca. Aquí, en aquest que diem, és el nostre formatget, que ens agrada molt ensenyar-lo per tenir una visió molt general del que fem amb tots els àmbits d'actuació, que són la competició esportiva, que és on està el jugar bé emmarcat, però, si més no, altres accions complementàries, que són el Pla Català d'Esport a l'Escola, la promoció esportiva general, fora del marc de la competició, serveis que fem de la mà dels ajuntaments, que són els nostres principals aliats en tot el que fem, i un punt clau que també fem des del Consell Esportiu i que està sortint món és la formació, de formació de tots els agents que estan implicats en el sistema esportiu, que és avui el que estem tractant. I res més, després de fer aquesta foto molt ràpida del Consell i de qui som, passo la paraula al meu company, el Carles, que us explicarà amb viva veu i amb cor, com fa ell, el programa.
Bueno, pues us explicaré una mica pues, l'essència del Jugaver Play. Fa 5 anys ens van encarregar a un psicòleg esportiu, el Pere Lastroé, que és normalment la meva companyera, la meva companya de festival és ell. Ah, avui l'han canviat per l'Eva, no? Que estic molt content, però normalment ho faig amb el Pere. Ho he fet moltes vegades, però no amb tan poc temps. Per tant, intentaré que la Sònia no s'enfadi i que no m'hagi de cridar l'atenció. El Jugaver Play, bueno, l'encàrrec va ser molt fàcil. Mireu, tenim aquí el Consell Esportiu Comarcal del Baix Llobregat. Tenim dues ofertes. Tenim, d'una banda, la competició de jocs escolars i, d'una altra banda, la competició federada. I, escolta, el nostre president sempre ho deia, el primer minut, ja me'n recordo, el primer dia, a veure, no podem donar un frau a la societat. És a dir, la ciutadania ha de veure que són dos productes diferents i tinc la sensació de que moltes vegades el producte escolar gairebé és una còpia del federat. I al final les diferències no hi són. I per tant hem de crear un model que realment potenciï els valors. I ens van encarregar al Pere i a mi doncs una història. I vaig dir, bueno, doncs molt fàcil, anem a pensar, no? Com ho podem fer això? Home, doncs l'encàrrec diu, hem de potenciar els valors. I nosaltres ens prenem molt seriosament aquesta frase. Quan volem potenciar els valors, ens hi posem i diem, doncs molt fàcil, anem a fer que els valors comptin en el resultat. Als nens i les nenes els agrada molt guanyar. A tots ens agrada guanyar. La competició no és dolenta. Però anem a canviar el concepte de guanyar. Fins ara, guanyar era qui marcava més cistelles, qui marcava més gols i era el que es portava la glòria de l'esport. Nosaltres ara el que volem és que els valors comptin en el resultat i que, per tant, aquells nens i nenes que potser no són tan hàbils, potser no són tan bons esportistes o bones esportistes, però que es porten bé i tenen un comportament cívic a la pista, els hem de premiar. I així apareix el Jugaver Play. Nosaltres tenim molt clara aquesta idea de que educar en valors és la gran finalitat i que realment per nosaltres l'esport és, a veure, anava a dir tan sols perquè és un mitjà, però és un mitjà espectacular. Però és, només és un mitjà. No sé si des de l'organització, hi ha un vídeo aquí incrustat, me'l podeu linkar? I si no, ho explicaré. Que ja... És un anunci molt ràpid, però que il·lustra molt bé, no sé si funcionarà. No us preocupeu, ja faig el show. És un nen que va a una màquina espenedora de begudes, agafa una moneda, posa la moneda i treu una Coca-Cola i la posa al terra. Agafa una altra moneda, la posa a la màquina, treu una altra Coca-Cola, una Coca-Cola, i la posa al terra. Es posa a sobre de les dues Coca-Coles, agafa una moneda i agafa una Pepsi i se'n va. I deixa les Coca-Coles allà. Bueno, pràcticament amb aquest anunci ja podria marxar i deixar d'explicar què és la finalitat i què és el mitjà. Ah, la Coca-Cola! No, per mi la Coca-Cola és un mitjà, és l'esport. Jo l'utilitzo com a mitjà per aconseguir el que jo vull, que realment el que jo vull és treballar en valors, la Pepsi. I per tant, tot i que em surt cara la broma, deixo la Coca-Cola allà aparcada. A més, i si ho veieu a l'anunci, el nano es posa a sobre de la Coca-Cola, amb la qual cosa queda al terra, no? I després, a més, abandono la Coca-Cola i m'emporto el premi, no?, que són els valors. I deixo, i he utilitzat com a mitjà. Aquesta és la idea de la diapositiva i és la idea del Jugaver Play. A muerte. Valors? Volíeu valors? Doncs vinga, valors. Què vol dir això? Vol dir que tot i que els que no coneixeu, que espero que gairebé no serà ningú de la sala, que no conegui el Jugaver Play, al principi xoca molt, perquè sí, és veritat, és trencador. Sí, és veritat, trenca les normes. És innovador. No hi ha masses experiències d'aquest tipus, en el que els valors comptin en el resultat. Llavors van fer, bueno, com teníem llibertat, el Consell Esportiu ens va dir el que vulgueu, hòstia, doncs vale, aprofitaré. Vaig a fer el meu model ideal, el que jo crec que hauria de ser l'esport escolar ric en valors. I vam veure que, en comptes que els partits, això vam començar amb col·lectius, ara ja estem en individuals després de 5 anys, però vam començar amb esports col·lectius i vam dir, bueno, doncs, en comptes que els partits acabin... serveixin per guanyar 3 punts com a màxim l'equip que guanya, etc., els farem a 10 punts. 3 conservem el marcador, però els altres 7 són valors.
Sí, sí, puntuem valors, valorem els valors i, a més, fem que tots els agents participin en aquesta valoració. Perquè, com deia el proverbi africà, per educar és necessari la tribu sencera. Clar, Carles, però si esto es la esencia de l'esport és una altra cosa. És que l'essència de l'esport és marcar gols i guanyar i quedar primers. No. Això és l'essència de la Coca-Cola. Però és que aquí estem con la Pepsi. Per tant, la idea és que li atorguem, que com no tinc temps no aprofundiré, però li atorguem una puntuació a cada col·lectiu que valora les coses que estan passant en el terreny de joc. I més o menys, perquè veieu, doncs el dinamitzador de joc, que és el tutor de joc, l'àrbitre, té dos punts de responsabilitat. Dos als tècnics, el sumaver són aspectes molt d'arribar puntuals, que és una mica el que deies tu, no? Coses molt bàsiques, inscrits en acta, etc. Després el marcador, que són tres, i després tenim el públic, sí, les famílies també col·laboren en un punt sobre 10. I el tutor de grada, que és com el pare o mare pacificador, que segur que vosaltres ja ho heu hagut de fer moltes vegades, als pares vostres els dieu ei, tranqui, perquè és que ens estem jugant un punt, per tant, controleu les vostres emocions, no? Carles, un minut. Un minut, exacte, perfecte. Em falta una. I tot això dius, hòstia, però Carles, això és molt complicat. Com gestioneu tot això? Bé, molt fàcil, amb una app. Qui no té, ponga una app en su vida. Tot ho fan les apps. Vam crear el nostre gran aliat, les noves tecnologies, que ja no són tan noves, una app que ens gestiona tot això. I per tant, les famílies tenen, es descarreguen al seu smartphone una aplicació de mòbil que permet respondre a tres criteris cada col·lectiu. És molt senzill, igual es triga dos minuts, diria jo, si no és un i mig, en valorar tres aspectes que tenen a veure amb el que està passant en el terreny de joc. I això, informàticament, arriba a pum, sortir el resultat. Per tant, tota la gestió és des d'aquest punt de vista molt, molt eficaç. Per tant, nosaltres som partidaris de que amb el Jugaver Play no volem jugadors i jugadores de Champions, sinó que volem persones de Champions. I és la nostra missió, que els nens i nenes es comportin millor i també les famílies, i també els tècnics, tota la tribu. Ja està. Bueno, sí, acabo jo ja? Sí. Bueno, perquè li deixava els 30 segons. Mira. Si ho has on dades. No, més igual, si tampoc... Aquí teniu les dades de participació des dels inicis del Jugaver Play, des del 13-14, l'evolució, hi ha un creixement. També dic que no es va implementar des dels inicis totes les categories, vam començar amb les categories inferiors i a poc vam anar sumant les categories superiors en tot el programa. I ja per últim sí destaca que el Jugaver Play és més... Són més coses que la competició. El Jugaver Play és la tribu. La tribu té l'ajut, per exemple, dels equips de difusió. Nosaltres cada cap de setmana tenim unes persones que van a les grades, als terrenys de joc, a explicar el programa, a fer-los partícips i donar-li el protagonisme que els hi toca, perquè costa arribar a la gent. Llavors hem posat aquest paquet, aquest equip, cada cap de setmana que van als 30 municipis a explicar-lo. Jornades esportives, que és una jornada que fem durant... Només fem una perquè no és complex, és complicat, però un dia durant l'any els equips no juguen contra, sinó juguen amb, es barregen equips, llavors jo ja no sóc el rival, sóc amic d'ell i jugaré amb. És aquest el canvi de concepte que volem fer. També tenim el comitè Jugaver Play, que no és el típic comitè de competició, l'estricte, el pur, sinó que el que avalua i valora són aquells comportaments incívics o no tan desitjables que han succeït en algun partit. I intervenim amb un sistema de mediació que oferim per les parts que s'han barallat, doncs això ho oferim també. I també dir-vos només ràpidament que la formació és superclau per nosaltres, per implementar formació per tots els agents, tutors de joc, tècnics, i l'últim que veieu, que vull destacar, per si algú no ho pregunta, però jo dic, sapigueu també que el Jugaver Play aquest any, a partir del gener, es farà també a nivell europeu. El Jugaver Play ha rebut finançament de la Unió Europea per el projecte Erasmus+, perquè va ser molt ben valorat, i s'implementarà a Finlàndia, a Itàlia i a Portugal. A gràcies. Punt. Sembrava tiempo.
Bé. Todo tú. Ui, el congrés, no he dit. Hem de tirar cap amunt. Doncs gràcies, Sergi, Míriam, Javier, Eva i Carles, per portar exemples que ens demostren que l'esport ben dissenyat, ben administrat i ben implementat al terreny de joc educa, ho hem vist amb el Jugar Verplay, cohesiona, ho hem vist amb els projectes que ens han portat de Vivim Esportivament i amb la tasca que feu des de la Fundació Babar, i l'esport ens enforteix, empodera els nostres joves en la presa de decisions i fomenta els hàbits saludables, i ho hem vist amb el BNTPK. I ara us toca a vosaltres. Ara llegirem les preguntes que ens doni temps, que seran un parell, potser? Vinga, la primera, pel Javier, de la Fundació Babar. Hi ha participació d'equips femenins? Sí. Tenemos muy pocos, muy pocos. Es una cosa que queremos que en el futuro crezca, pero estamos en proceso de tener más. O sea que sí, sí, tenemos y lo cuidamos como lo máximo posible, sí. Anem amb la Míriam. Qui obre i controla les instal·lacions? I el tema assegurances? Tenim tres persones contractades, que també són joves. O sigui, les persones que treballen al BNTPK saben que quan arriben als 35 anys van fora del projecte, perquè és un requisit del projecte, però sí que hi ha tres persones contractades i l'assegurança és la de la Fundació Marianao, que dona aquest paraigües a nivell d'assegurança. Sergi, amb quants recursos econòmics compta el projecte i qui els aporta? Els aporta, vull començar a l'inici, molt ràpidament, els aporta l'Ajuntament de Barcelona, l'Institut Barcelona Esports. I estem parlant de prop dels 600.000 euros. Tornem amb la Míriam. Teniu algun recurs o eina per controlar actuacions incorrectes dels joves? Baralles, mals comportaments, accessos controlats? Com ho heu gestionat? Teniu algun protocol? Tenim un protocol, una normativa d'actuació quan ens trobem en alguna situació així. Cal dir que al principi, en alguns moments, hem hagut de trucar a la policia, sobretot al principi, quan van començar fa 10 anys, però ara també he de dir que els joves coneixen el BNTPK, saben el que és i ho respecten molt. No? O sigui, s'ho han fet seu de la manera que saben quin tipus d'espai és i no ens trobem amb molts conflictes. Tenim un registre d'entrada, tots els joves quan entren per la porta s'han d'apuntar, perquè si passa alguna història han de tenir les dades, però sí que és veritat que la convivència és bastant real i realment no ens trobem amb molts problemes. Tot i així tenim una normativa que ens diu en quines situacions, si algun jove ve amb consum de tòxics o tal, els professionals han d'actuar d'alguna manera. Javier, ¿es realmente integrador el deporte? ¿Hay casos concretos y reales? ¿Puedes poner algún ejemplo? El mío. El mío, como más integrador. Sí, sí, totalmente integrador y es eso, las personas que llegan nuevas a la zona, y sean las familias, sean los jóvenes, sean quien sea, es el espacio para relacionarse y totalmente integrador. Sergi, com arriba la informació als possibles usuaris del Pla d'Eines per la Convivència? A través de les entitats de territori arriba. Ja us he dit, la diagnosi es fa amb el districte educadors i és un projecte molt creat de baix a dalt. El que arriba a la necessitat primer a la Fundació, nosaltres el que fem després és traspassar-la a l'administració i l'administració dona l'okay o no dona l'okay, però també és de les entitats de territori. I l'última pregunta que els hi farem al Jugar Verplay, per l'Eva i pel Carles, creieu que aquest model és extrapolable a l'esport federat? Sí, que ho és possible, sí. El tema és la resistència que algunes federacions puguin tenir en aquest sentit, però que és extrapolable perfectament. Heu fet l'intent? Bueno, nosaltres no... Estamos en ello, no? Estamos en ello. Estamos en ello perquè, bueno, això sí que podem dir, en Aragó, per exemple, Aragó s'ha interessat pel Jugar Verplay nostre i aquest any comencen la Lliga Federada de Bàsquet, perquè ells no tenen bàsquet federada i escolar. Llavors comencen amb el bàsquet de, què és, Benjamí? O... Benjamí. Com a prova pilot, amb la qual cosa, bueno, ja hem donat un... Sí, el programa es diu Juegan Valores, però es basa totalment en el Jugar Play. Portem un any amb ells treballant-lo. Sí, doncs ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència. Gràcies.